escolta'm, per fer una pasta brisa, que és més fàcil fer-la a casa que posar-te les sabatilles i anar a comprar la pasta brisa feta. Necessiteu 250 grams de farina, 125 grams de mantega, 60 grams d'aigua i 5 grams de sal. I atenció, com es fa això? Tu poses en un bol els 250 grams de farina. Els 125 grams de mantega seria ideal que estiguessin a temperatura ambient. Si no te n'en recordes, o simplement dius, no, és que jo la vull fer ara, doncs no peseu els 125 grams, però no talleu-los a quadradets petitets, perquè estovar un quadradet petit és un segon, estovar un tranco de 125, la cosa canvia, d'acord? Li peses els 60 grams d'aigua i els 5 grams de sal. I mira'm, Xavi, tu poses a dins del bol tot. I amb una mà, no amb les dues, posar les dues a dins és de P3, amb una mà, amb una aguantes el bol i amb l'altra ho estrujes tot, ho atravesses. Es tracta de que amb les mínimes amassades us surti una pilota. I per això has de ser contundent. Per què insisteixo? Sí, perquè la gent, tants anys després d'ensenyar a fer cuinar, doncs la gent el que fa, li fa així com unes pessigadetes, com un massatget i no anem bé. Això ho fas i quan et surti una pilota ho deixeu reposar 10 minuts, 15 minuts, si fa molta calor doncs ho poseu a la nevera i llavors tornarà a travar la mantega i us serà més fàcil d'estirar. I mentrestant us talleu 1 quilo de cebes. Com deia en Pere, 1 quilo de cebes és res, és una ceba molt gran, ja pot fer 1 quilo, deia en Pere, però vaja, normal, de la mateixa mida són 4 cebes així seques fan 1 quilo, d'acord? Aleshores, agafeu les 4 cebes, les peleu i les talleu, com us he ensenyat ara, a mitges llunes fines, ben talladetes, i aleshores amb una paella gran, un raig d'oli, un raget d'oli, no gaire, perquè és per fer un farcit, un raget d'oli, poseu les 4 cebes a dins, tallades a ploma fina, una mica de sal i feu que tot es pringui bé i això al foc. I paciència, amics meus, 1 quilo de cebes fan molt de volum, però després es queden amb no res, Xavi, allò es quedarà amb res. Aleshores, quan tingueu les cebes cuites, això pots trigar 30 minuts, li pots posar una miqueta d'aigua o li pots posar una tapa, saps? La vas tapant. Sí, no, es fa sol, es fa, saps? Tu deixes allà i vas fent. Aleshores, o això també el que mola és fer-ne 3 quilos, si esteu avorrits, molt avorrits a casa, ho podeu fer, i llavors es congela, i això és collonut, tenir ceba talladeta i congelada és mitja vida, Bé, tornem a la massa, tu vas fent la ceba. La massa, simplement el que necessiteu és un motllo d'aquests de pastissos, sabeu el típic de la quiche que normalment a casa és aquells de vidre, de pírex? A mi no m'agraden gens aquests, m'agraden els que has desemmotllat, perquè Xavi, vas amb el motllo a casa de qui sigui. Saps què vull dir? No la pots desemmotllar així tombant-la com una truita de patates. En canvi, avui en dia venen uns que el cul es mou, és com un cercle i llavors aquestes són els que fan servir les pastisseries de tot arreu. Això és collonut i avui en dia es troba, repeteixo, que a qualsevol lloc. Això ho forres, agafes la pasta brisa, l'estires amb un corró, posant farina a sota, l'aneu movent perquè no se us enganxi i aleshores la poseu al damunt del motllo, forreu el motlle i atenció, poseu un paper de forn entre la massa i el que us diré ara, talleu un cercle, forreu com a sobre, s'entén, no? Forreu com a sobre de la massa amb paper de forn i a dins hi poseu cigrons o mongetes seques. Perquè es quedin avall. No, perquè facin de fals farcit, exacte, serà un farcit de mentida, i ara escalfeu el forn a 180 graus, poseu la quiche aquesta, li farem aquesta precocció a la pasta, que això és meravellós. Que és perquè agafi la forma. Perquè agafi la forma, perquè no et baixin les parets i no et pugi el cul. No la punxeu, la quiche no es punxa, la pasta brisa no es punxa, perquè si no, quan tireu el líquid del flan aquest, de la quiche, se us colarà pels foradets. I aleshores, això al forn, 15-20 minuts, i li has fet una precocció a aquesta pasta. Què has aconseguit? Que estigui bona la quiche. Això també ho podeu fer si compreu la pasta brisa feta, perquè si no, quan tu li poses el farcit, el típic de la nata amb els ous i tal, què passa? Que es mulla la galeta i allò no es cuina bé, saps? Et queda com la pasta crua. Així que aquesta precocció, ja que heu d'escalfar el forn, val molt la pena fer-la. Després tu agafes el paperet, treus el munt de cigrons o el munt del que sigui, jo tinc uns cigrons a l'escola de fa 8 anys, que són els mateixos, i això ho deixeu fora. I ara, aquí posareu les cebes, posareu al damunt gruyère, ho farem amb 2 colors, i barrejareu 200 de nata amb 100 mil·lilitres de llet i 3 ous, ho bateu bé, un pessic de sal, un pessic de pebre, i ja està, ompliu al forn i quan estigui quallat, xim-pum. Bravo, bravo per la quiche.